On soc? A casa del guardabosc John Snellman. Jo sóc Mirjami, la seva dona. Potser et sona el meu nom. Bertolt Brecht. No, ho lamento. I l'òpera de dos quinzets? Ni no ni ni, ni no ni ni, ni no na na, ni no ni, ni no na na, na na la la, la la li no, ni no ne. Això és de l'obra. Una carta. De Finlàndia. Ha arribat una carta. De Finlàndia. Ha arribat una carta. De Finlàndia. Soc Mirjami, la dona del guardabosc John Snellman. Em trobo sola amb el meu fillet Álvar i havia pensat emigrar a la República Democràtica. No recorde que tinguera cap fill. Tu no t'has preocupat massa dels teus? Ni dels de les teues col·laboradores. Und wann mir nicht lächeln sind bei meinen Gläsern. El contracte que vau signar poc abans de l'estrena de l'òpera de Tres Penics, la vostra obra més coneguda, l'afavoria ell, que cobrava el 62,5% dels drets? Kurt Weill. Ell va ser el compositor de la música, però el text és meu. Quan era a Finlàndia vaig estudiar la possibilitat d'un altre final. A Finlàndia. Hi ha una cosa que m'ho ha recordat. I a qui li importen les teues paraules? Les meves paraules fan pensar. Perquè ningú és plenament bon ni plenament ruïn, i les contradiccions personals poden ser també superades. Senyor Brecht! Però parla, dona. No m'agrada com acaba. Ah, i es pot saber com t'agradaria que acabarà? Bé, vull dir que el criat té dret a la felicitat, i el seu amo també, i la seva filla, i tots, que acabarà bé i també que fora emocionant. La gent va al teatre a emocionar-se i a divertir-se. És el que jo pense.